Hola, molt bona tarda i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual la nostra docent d'avui és la Mònica Civit, que ja ha participat alguna vegada amb nosaltres, i parlarem sobre la cura de la pell en la gent gran. Recordeu que la ponència tindrà una durada aproximada d'entre uns 30 i 45 minuts màxim i un cop acabada o enmig de la sessió, podeu fer qualsevol tipus de pregunta via chat i un cop acabada tota la part teòrica, si voleu fer alguna pregunta via àudio, podeu donar-li el botó d'aixecar la mà i us donaríem pas al micro. Així, doncs, Mònica, tot teu. Molt bé, moltes gràcies, Gerard. Bé, doncs bona tarda a tothom. El Gerard ja m'ha presentat. El meu nom és Mònica Civit. Jo sóc infermera, sóc naturòpata, em dedico a la medicina natural i també sóc docent dels certificats de professionalitat d'atenció sociosanitària, és a dir, estic molt relacionada amb el món de la gent gran, de la cura de les persones grans, a la qual cosa també em dedico professionalment, he treballat en residències i actualment el que faig és més a nivell doncs, de domicili. Avui el que veurem és un tema interessant que no només ens serveix per tractar amb la gent gran, sinó per la pròpia cura de nosaltres mateixos, perquè veurem una miqueta doncs, el que és la pell, veurem també doncs, una sèrie de característiques d'aquesta, és a dir, les principals funcions de la pell, veurem doncs, les patologies que té la pell, és a dir, les més bàsiques, les que estan més relacionades amb la pell, i també la importància de la alimentació en la cura de la pell, que és una cosa que moltes vegades obviem. És a dir, pensem molt en curar o en tenir cura, en protegir la pell de fora, en canvi no tenim tanta cura en protegir-la des de dintre a través de l'alimentació. I això a la part final d'aquesta xerrada doncs, també en parlarem. El primer que veieu aquí és una imatge de la pell que segur que quan heu estudiat l'heu vist milions de vegades i és aquesta en què veiem que la pell doncs, té diferents parts. Una part més externa, que és la que veiem nosaltres, que és l'epidermis, que és aquesta que aquí està pintada amb aquest color doncs, més vermellós, més fosc. Després la part de la dermis, que és aquesta que així està justament a sota, i el teixit subcutani. Això, aquestes diferenciacions de la pell, us ensenyo aquí en aquest dibuix, encara que sembli doncs, que són molt poquet, molt estretetes aquestes capes de la pell, i de fet ho són, pensem que l'epidermis és tan prima com un foli, com un full de paper, és a dir, és molt prima, però tot i així està formada per diferents capes de cèl·lules totalment diferenciades, és a dir, aquestes cèl·lules són diferents unes de les altres. Per exemple, tota aquesta part d'aquí doncs, podem veure el que és els queratinocits, no? Que potser ens sonarà més la queratina com a proteïna que forma part de la nostra pell. La pell, doncs, bàsicament està formada per proteïna i això és una cosa de les que tindrem en compte després a l'hora de parlar de l'alimentació. La pell és complexa i el que us vull ara transmetre aquí és el que seria una mica les funcions de la pell. Bé, abans m'he saltat una, vaig al revés. Seria una mica quatre característiques molt bàsiques de la pell, però perquè us feu una idea del que estem parlant. Quan parlem de la pell estem parlant d'un òrgan, és a dir, té unes funcions, no és només una capa de protecció del nostre cos. De fet, és molt gran, ocupa aproximadament uns 2 metres quadrats, que si ens fem a la idea, no? Imaginant-nos-ho doncs, amb una paret, és molt tros. I té un espessor que és molt diferent, és molt divers. Aquest espessor depèn del que hagi de protegir la pell. Per exemple, la parpella és molt primeta, és on la tenim la pell més fina, i en canvi el taló pot arribar a fer ja un cert gruix, i això haureu notat que és més gruixuda a l'estiu, quan anem descalços, que a l'hivern. Aquí veiem una de les principals funcions de la pell, que és la funció de protecció. Si nosaltres ens desprenéssim d'aquesta pell i la poguéssim pesar, veuríem que aproximadament pesa uns 4 quilos. Això està calculat per una persona d'una mida
doncs, d'un 1,70 m aproximadament i uns 65-70 quilos de pes, perquè ens fem una mica la idea. És flexible i és elàstica. Això ho veiem molt bé, aquesta flexibilitat. Doncs, per exemple, quan ens engreixem o ens aprimem, com la pell s'adapta, per tant, no se'ns trenca, o en els embarassos. O ho veiem quan se'ns inflama, quan ens peguem un cop i ens surt una inflamació o ens surt un nyanyo, no? Un xitxon en el front. Si aquest augment del seu volum es produeix de manera molt ràpida, llavors sí que es pot arribar a trencar. Això ho podem veure en forma d'aquestes petites lesions que es produeixen a la pell, doncs, a vegades, per exemple, en els embarassos, el que diem les estries, no deixen de ser lesions en la pell. L'altra característica que tenim en la pell és que s'autorrenova. Aquestes cèl·lules que hem vist que formen la pell, aquest estrat final, que és l'estrat corni, es va desfent de manera natural. Això ho veiem a vegades visualment quan ens traiem els mitjons, per exemple, i veiem aquelles escates blanques, que el que estem veient és pell morta, és a dir, la part aquesta de regeneració, d'autorenovació de la pell. Quan nosaltres ens fem un peeling, és a dir, forcem aquesta higiene, rasquem aquesta pell, el que estem fent és eliminar part d'aquestes cèl·lules que de manera natural el cos ja hauria eliminat. És a dir, ho fem com una miqueta més ràpid. Ara entrarem també en això, si ho hauríem de fer o no ho hauríem de fer. Anem així ràpidament a veure algunes de les funcions de la pell. Quan jo estic en una aula i pregunto que tinc gent al davant que em respongui quina és la funció de la pell, el 90% de les respostes es basen en una funció de protecció. I és que és veritat que la pell té una funció bàsica que és de defensa. Ja sabem que quan la pell està trencada, quan tinc una lesió, el risc d'infeccions, el risc de patologia és molt més alt, perquè he trencat aquesta defensa que és la pell. Però anem a veure com defensa. Doncs una de les maneres que té és a través de la pròpia flora. És a dir, jo a la meva pell, si la miro amb un microscopi, hi veuria moltíssims bacteris. Aquests bacteris són els que conformen el que diem la microflora. Són bons. Són bacteris que m'ajudaran a defensar-me d'altres invasors. Ara, per exemple, actualment, en el moment actual, en què tothom es renta les mans moltíssimes vegades i tothom utilitza gels hidroalcohòlics, alcohols, desinfectants, el que ens estem carregant és una mica aquest equilibri de la pell, aquesta microflora. És a dir, a vegades l'excés d'higiene podria arribar a ser perjudicial. Evidentment, la situació actual fa necessari doncs, que tinguem en compte aquest fet. És a dir, és necessari que ens continuem rentant les mans totes les vegades que sigui necessari. Però hem de ser conscients que ens estem carregant aquesta microflora, sobretot si fem servir productes molt agressius. El pH de la pell és lleugerament àcid i els àcids són un medi que fa que els bacteris no es puguin reproduir tan fàcilment. Per tant, és una altra de les maneres que té la pell de fer-me de defensa. Una altra cosa que ens fa la pell és protegir-nos del sol. El sol, la pell, a través de la melanina, que és un pigment que tenim unes persones més que altres, en funció del to de pell que tinguem, més fosca, més melanina, més clara, menys melanina, principis d'estiu, menys, finals d'estiu, si hem pres el sol, més, i això el que fa és protegir-nos de les cremades solars. Per tant, un altre tipus de protecció. També, evidentment, si jo tinc la pell, doncs la terra, els productes no poden entrar dins del meu organisme. Qualsevol cosa estrany estarà protegit per aquesta barrera. I una altra funció important és que hem vist que la tercera capa era el teixit subcutani. Aquest teixit subcutani està format per greix. Aquest greix funciona com a esmorteïdor, com a protecció. És a dir, això és molt important en la gent gran.
a l'hora de prevenir úlceres per pressió, nafres per pressió, allà on hi hagi més greix hi haurà menys risc. On hi hagi zones on hi hagi l'os més a l'abast, és a dir, no hi hagi tanta protecció, hi haurà més risc de tenir lesions, de tenir úlceres per pressió. Una altra de les funcions que té la pell, i que aquí podeu veure en aquesta imatge, no? A través dels pèls, del pèl moixí, el vello, que diuen en castellà, doncs a través d'aquest pèl mantenim la temperatura. És a dir, el cos pot fer dues coses, o vasoconstricció o vasodilatació. És a dir, o tanco o obro. Quan fa molt fred, el que fem és tancar. Tanquem per evitar l'evaporació de suor i, a més, se'ns posen els pèls de punta, de manera que disminuïm la superfície per on podem perdre calor. Vale? És a dir, que aquesta és la funció per quan fa molt fred i quan fa molta calor el cos fa aquesta dilatació, les cèl·lules es dilaten i comencem a suar. Aquesta suor que es produeix al nostre cos, aquesta suor, té moltes funcions en el nostre organisme. La suor és positiva, no volem suar perquè no volem fer mala olor, però la suor és la manera que té el cos de refredar-nos. És a dir, en el moment en què la suor apareix en el cos i s'evapora, es produeix un refredament de la temperatura corporal. Per tant, hauríem de permetre al nostre cos suar. Una altra cosa que fa la suor és eliminar toxines. Eliminem tòxics a través de la suor. Per tant, li donem un repòs a altres òrgans com podrien ser els ronyons. Si els ronyons no han de treballar tant, perquè el cos està suant, això és un benefici sobretot en persones doncs, que poden tenir algun tipus d'alteració renal, com insuficiència renal, per exemple. Per això les saunes i tots aquests mecanismes de suor, d'embolicar-se en mantes i provocar la sudoració han estat formant part de la medicina tradicional des de sempre. Potser és ara actualment que no es fa servir tant, però és una cosa a tenir en compte com una bona mesura. I el cos, a través d'aquesta suor, controla l'equilibri de les electrolític. És a dir, controla els nivells de sodi, potassi, els minerals que tenim en el nostre organisme. És a dir, si suéssim en excés, hauríem de reposar també aquests minerals a través d'aigües mineralitzades, és a dir, aigua mineral, o fins i tot podríem necessitar algun suplement si aquesta sudoració fos molt excessiva. Una altra cosa que fa la pell és ella mateixa és mantenir aquest estat d'hidratació i nutrició. És a dir, manté la hidratació cutània i, a més, és capaç de mantenir també la nutrició. A través de què? Doncs el cos el que pot fer, el que fa, és crear una capa lipídica, una capa de greix. Haurem vist doncs, que a determinats moments de la nostra vida, al llarg del cicle vital, hi ha moments en què tenim més greix a la pell que altres. Tothom sap que els grans doncs, de l'adolescència no? són fruit d'aquest augment de les secrecions greixoses. No tenen a veure amb la xocolata, sí que una mica amb l'alimentació, però el que està passant és un desajust a nivell hormonal que provoca aquest augment de la secreció lipídica de greixos. Això que, com es tradueix? Doncs que s'infecten més alguns poros de la pell i apareixen els maleïts grans en l'adolescència. Però, per exemple, les dones també podem observar al llarg del cicle menstrual, durant el mes, si ens hi fixéssim, veuríem com ens va evolucionant el tipus de pell. Clar, és molt difícil de veure si no ens hi fixem, però sí que hi ha moments en què coincideix l'evolució, per exemple, ovulació, amb un augment de la producció de greix per la nostra pell. Per tant, diguéssim que el cos té una manera d'autoregular aquesta funció de nutrició.
Una altra cosa molt important és la vitamina D, la síntesi, És a dir, el cos és capaç de, a través dels raigs de sol, fabricar vitamina D. Val? Això és molt important perquè quan parlem de persones grans, doncs de vegades, depèn d'on visquin, depèn de la mobilitat que tinguin, no estan prou exposades a l'exterior, al sol, i necessiten aquest contacte. Es recomanen uns 20 minuts al dia de sol. De fet, no n'hi hauria prou amb cara, escot i mans, sinó que hauríem de tenir doncs, les cames en l'aire o el tors en l'aire, com ens passa a l'estiu. Normalment a l'estiu hi ha menys dèficit de vitamina D, però en canvi a l'hivern doncs, n'hi ha bastant. Una altra funció molt important de la pell que s'ha de tenir en compte amb la gent gran és que la pell el que té són uns receptors de temperatura, tacte, pressió i dolor. És a dir, és la comunicació amb el medi exterior, és la manera que jo tinc de relacionar-me amb l'exterior. I la pell em donarà la informació si m'estic cremant, si m'estic tallant malament una ungla i m'estic tallant la pell, o si aquesta sabata doncs, m'està arrossant el peu o el llit m'està arrossant doncs, alguna part òssia m'està molestant. Quan això disminueix aquests receptors, fa que les persones siguin més vulnerables a tenir lesions. Això és sobretot persones amb diabetis, tipus 2, gent que porta molt temps mal controlada la diabetis, poden tenir problemes sobretot a nivell dels peus, el que anomenem el peu diabètic. Per tant, podem dir que la pell, una altra funció que té, és la de un enllaç entre el món exterior i l'interior. És a dir, és la manera que tinc de rebre molts d'aquests estímuls. Una altra funció important, és que potser no és tan coneguda, és que el greix és una reserva energètica. I això ho haurem sentit. És a dir, els animals doncs, que hivernen s'engreixen per tal de tenir energia per tots els mesos que es passin sense menjar. Nosaltres també ens passa el mateix. Si nosaltres acumulem el greix, i aquest greix ens serviria en cas de que estiguéssim una època on mengéssim menys del que requerim nutricionalment. És el que diríem que llavors ens aprimem. Per tant, podem dir que una de les funcions de la pell és generar energia a través d'aquest greix que tenim acumulat. Al final, nosaltres necessitem glucosa per sobreviure i aquesta glucosa, el greix, és capaç de fabricar-la en cas de que no n'ingerim suficient. Per tant, podem veure el nostre greix corporal com positiu. Potser avui ens canviarà una mica aquesta percepció que tenim dels greixos com els dolents de la pel·lícula. No? I una altra cosa important, i que m'agrada insistir-hi molt i que tothom en sigui molt conscient, és aquesta funció que veieu aquí, d'absorció. És a dir, la pell no és impermeable. Sí que és veritat que és impermeable a determinats fluids, com per exemple l'aigua. L'aigua no ens entra, però en canvi és permeable a molts altres. És a dir, en el moment en què jo em poso una crema, un sabó, qualsevol element a dintre de la meva pell, aquesta s'absorbeix. I aquesta crema, part d'aquesta crema, part d'aquest sabó, anirà a parar al torrent sanguini. Per això, en infermeria, en medicina, tenim una via d'administració dels medicaments que és a través de la pell. Quan posem un pegat, un parche, quan posem un pegat per tractar doncs, el dolor o per tractar cardiopaties o el pegat que ens podem haver posat per deixar de fumar, el que estem fent servir és aquesta funció de la pell que és que farà d'absorbirà aquest medicament i aquest medicament passarà a la pell. És a dir, no només passarà a la zona on li estic aplicant aquell producte, sinó que hi haurà una absorció per part de tot l'organisme. Estic explicant moltes coses. Si hi ha alguna cosa que no enteneu, m'ho feu saber. Jo vaig mirant per aquí si algú doncs, fa alguna pregunta a través del xat. Vull dir que us ho vaig controlant per aquí, d'acord?
Si alguna cosa no s'entén, doncs m'ho pregunteu, si no, cap al final. Val, per tant, tenim aquesta funció d'absorció que és important i aquesta l'haurem de tenir present doncs, també a l'hora de què ens posem a la pell. Aquí una mica ràpidament us he posat els canvis que es produeixen en la pell durant l'envelliment. Això, molts d'aquests canvis ja els sabem perquè són obvis. No? És a dir, veiem una pell més arrugada, més fina, més fràgil, per tant tenim menys protecció. És una pell que sol tenir més taques, a vegades hiperpigmentada i a vegades li falta pigmentació. És una pell que tendeix a produir menys greix, per tant, també menys protecció, menys, aquesta, menys elasticitat, menys esmorteir, per tant, si hi ha menys greix no hi ha aquesta capacitat de protecció de la pell, on hi ha menys, aïlla pitjor. I el més important és que es repara més lentament, és a dir, les lesions costaran molt més de reparar-se en una persona gran que en una persona jove. Val, per tant, el que haurem de vigilar és que, sobretot, prevenir les lesions. I quines són les lesions que més es poden produir en les persones grans? Doncs les que més por ens fan són les nafres per pressió, les úlceres per pressió, que són totalment evitables, no diria el 100%, però sí que en una proporció molt gran. A vegades hi ha la creença de que una persona, quan és gran i està enllitada, ja ha de tenir nafres per pressió. I això és totalment fals. Una bona planificació de les cures pot evitar aquestes nafres en un tant per cent molt elevat. No el 100%. Perquè a vegades ja quan el cos comença a fallar hi ha tants mecanismes que són els causants d'aquestes úlceres que quan aquests comencen a fallar és pràcticament impossible ja aturar-les. Hi ha un grup d'estudi i assessorament de les úlceres per pressió a nivell estatal que el que ens diu és que sobretot el que hem de fer és planificar aquesta cura de la pell en general. I, per tant, el que haurem de fer és tenir cura sobre la pell, vigilar la humitat, que és el gran enemic de la pell, la humitat prolongada, i després moure aquesta persona, tècniques de mobilització actives o passives, depèn de com estigui la persona, per evitar doncs, aquest tipus de lesions. En general, les cures que diem són cures que tots sabem. Rentar, mínim cada 24 hores, utilitzar sabons que no siguin irritants, ara en parlarem una miqueta més, mantenir la pell seca, controlar, és a dir, hem de vigilar la pell, mirar-la com està, mai utilitzar alcohols, es poden utilitzar productes específics que es diuen àcids grassos hiperoxigenats, això ja us ho passaré tot perquè ho tingueu, aquí us he posat tres marques que són amb les que treballem habitualment, que són un tipus de greixos que faciliten la nutrició d'aquelles zones que són zones de perill per formar-se lesions. En zones de risc no podrem fer mai frega. Fregar pot fer que aquestes pells sensibles se'ns lesionin. I l'altre és protegir la pell, protegir-la amb doncs, matalassos, coixins, que alliberin la pressió, o taloneres, embolicant. De fet, les ulleres, aquí, en aquesta zona del nas, ens poden produir nafres per pressió. En persones joves, amb nens, perquè en el fons el que ens està fent aquí és dificultar la circulació d'aquesta zona. I què fem quan això ho tenim molt vermell? El primer que fem és apliquem alguna crema, o bé disminuïm la pressió, o bé ens hi posem algun, no sé, un tros de tirita, un esparadrap, un tros de cotó, alguna cosa que ens alliberi de la pressió. Doncs una mica és el mateix que farem a través dels llits, en les cadires, o allà on es produeixi la pressió en les persones que estem cuidant. El tema de les esponges que ho teníem a l'explicació d'aquest webinar, no? Clar, nosaltres com a professionals, quan fem higienes a les persones, sempre haurem de fer servir
aquestes esponges blaves així de ratlles que veieu aquí, que és el que anomenem esponges sabonoses. Són esponges que es mullen i a dintre tenen uns sabons especials molt respectuosos amb la pell i que no necessiten d'esbandir-se, d'aclarado. S'ensabona, s'aixuga i llestos. Aquestes, a més, es llencen cada vegada que s'utilitzen. No és una esponja que es reaprofiti, sinó que tal com la utilitzem, la llencem. I per una higiene d'una persona en fem servir mínim dues. Sempre una neta per la zona genital i l'altra, depenent, pot ser una o dos més per la resta del cos. Però què passa quan estem a casa? Doncs a vegades utilitzem per nosaltres o per les persones que cuidem esponges. Esponges de diferents tipus, de lufa, de derivats d'algues, més sintètiques. Què els hi passa a les esponges? Doncs que tenen, diguéssim, dos grans problemes. Un és que ens treuen aquella capa que hem dit a l'inici. Ens fan una mena de peeling diari que potser a la nostra pell no li caldria. I d'altra banda, l'altre problema que tenim és que aquestes esponges mullades habitualment les guardem en un espai que és el nostre quarto de bany, el nostre lavabo, que pot ser que sigui fosc i el que segur que serà és una zona humida. Per tant, els bacteris creixeran i creixeran i creixeran. Per tant, rentar-me amb una cosa que ja sé que hi han crescut una sèrie de bacteris, potser no és la millor opció. Si la meva pell està intacta, és possible que no em faci cap mal, però com comenci a tenir algun tipus de lesions o tingui algun tipus de dermatitis, alguna inflamació, algun tipus de ferida, inclús en la, no, la part de les ungles, a vegades algun repeló, doncs tot això, els bacteris que s'han anat generant, que han anat creixent, doncs l'esponja podria ser el vector, el vehicle que provoqui aquesta infecció. Per tant, jo us diria, com a recomanació, esponges sabonoses d'un sol ús quan hem d'utilitzar-los en altres persones i llavors fem rentar i llençar, i les esponges naturals, aquestes, les que fem servir habitualment, jo us diria que és millor utilitzar les pròpies mans. Si ens agrada molt i ho volem fer, s'haurien de rentar i s'haurien d'estendre a fora, si pot ser al sol, mai que s'assequin a dintre, perquè llavors és com fan aquest creixement bacterià. I si no, una altra opció doncs, seria fer servir, per exemple, trossos de tovallola, retalls de tovallola, i cada vegada doncs, que el fem servir, llançar-lo. Llançar-lo a rentar, no llançar-lo, o sigui, posar-lo a rentar. Sempre fer-lo servir nets. Una altra cosa important és no cal en els nostres cossos, si depèn de la feina que fem, moltes vegades no cal un ensabonat tan profund com el que fem, perquè no estem tan bruts. Hi ha unes zones més brutes al nostre cos, que són les aixelles, la zona genital i els peus. La resta, amb aigua sabonosa, a vegades del mateix xampú del cabell, ja n'hi hauria prou per tenir una correcta higiene. L'excés d'higiene es carrega aquesta capa lipídica que tenim, aquesta capa de protecció. L'altra cosa que hem de veure és quins productes faig servir per aquesta higiene, que aquest és un altre tema, és a dir, hi ha productes que són molt agressius per la nostra pell. Hi ha sabons que porten molt perfum i aquest perfum normalment és, perquè hi sigui, ha de tenir grans quantitats d'alcohol i l'alcohol és un secant de la pell. L'alcohol, o sigui, la pell no vol per res, no vol, no necessita res que porti alcohol. Per tant, hem de buscar sabons i sobretot si la persona té problemes de pell, hauríem de buscar sabons que siguin molt neutres. Jo aquí us he dibuixat una farmàcia. Perquè us diria, els sabons, si són de farmàcia, habitualment són sabons que ja compten amb una sèrie de característiques que són ideals per tractar la pell.
els que comprem en els supermercats, si ens hi fixem, doncs moltes vegades, i si els olorem, moltes vegades estan massa perfumats, porten massa química i porten massa productes que acaben ressecant la pell. I això el que fa és que es va notant en el temps. I l'altra cosa que hem de tenir present és que hem dit que la pell absorbeix. Per tant, aquests 2 metres quadrats de pell que tenim aproximadament absorbeixen cada dia molta química. Per tant, val la pena tenir en compte que potser hem de vigilar quins productes m'aplico jo a la meva pell, tant a l'hora d'ensabonar-me com a l'hora de nutrir-me. Un altre dels grans problemes que té la pell, que té a la pell la persona gran, és l'excés de sequedat. Hem dit que això formava part del propi procés d'envelliment. La pell es torna menys, la capa és menys lipídica, hi ha menys greix, també les glàndules sudorípares baixen. Llavors, la pell de la persona gran sol ser més resseca. Si jo li poso productes que ja la ressequin molt, doncs el que faig és empitjorar la situació. Si faig una higiene massa acurada, també. Per tant, primer hauríem de vigilar amb què ens netegem, o sigui, amb què ens rentem. Si una persona té ja una dermatitis, quan parlem de dermatitis, és una inflamació de la pell, de la derma, que pot ser seborreica, però pot ser atòpica o pot ser simplement una dermatitis de diferents causes. Doncs quan hi ha algun tipus d'inflamació o quan hi ha una extrema sequedat, a vegades el que ens recomanaran, i això la mateixa farmàcia ens poden assessorar, són uns productes que en el fons no són sabons, però que ens ajuden a mantenir-nos nets. Es venen com a sabó, però no tenen químicament no tenen la mateixa formulació. O, per exemple, els sabons amb pells atòpiques. Una altra cosa que hem d'evitar també és el bany, el banyar-se. Sé que hi ha persones, no sé si entre vosaltres hi ha persones que sou doncs, sud-americanes, i sé que a vegades el terme de banyar-se és diferent, no? Segons qui el digui. Per nosaltres banyar-se, submergir-se, no? Dintre d'una banyera d'aigua, i per, segons quines persones doncs, banyar-se és fer-se una dutxa. Quan em refereixo a banyar-me, vull dir que no és gens saludable per la pell el fet de ficar-nos a dintre d'una banyera, perquè això destrueix molt, moltes d'aquestes proteccions naturals que té la pell. Això només ens va bé fer-ho de tant en tant doncs, per relaxar-nos més que per una altra cosa. La pell en si no ho agraeix gaire. Diferent seria banyar-se al mar, que el mar té unes altres propietats. Nens, per exemple, amb pell atòpica, no es recomana gens el bany. Les dutxes, si pot ser dia sí, dia no, rapidetes i a temperatures no gaire altes. La temperatura alta dilueix més, o sigui, elimina més la capa lipídica de la pell. Per tant, hem de fer dutxes no amb aigua freda, però sí amb aigua tèbia, no? Aquelles aigües tan calentes que a vegades ens agrada. Un cop ens hem rentat i ens hem dutxat, hem fet servir aquests productes una mica específics, vindria què em poso després, no? I aquí estaríem en les mateixes. Hi ha molts productes doncs, que són excessivament perfumats i porten massa alcohol i no tenen una bona capacitat d'hidratació. Refereixo a cremes o locions corporals. Jo personalment recomano moltíssim els olis naturals per 2 senzilles raons. Una és que són molt més econòmics que les cremes molt treballades. Les altres és que tot el que em poso a la pell va parar al meu organisme. Per tant, si jo m'estic posant un oli de coco, un oli de jojoba, d'ametlles, el que estic fent és una... el que estic absorbint és una cosa que jo podria menjar a través de la via oral. Per tant, no tindré mai cap problema. Si no, tornem a la farmàcia, és a dir, escollim productes que tinguin una garantia. Jo evitaria totes les cremes doncs, que siguin amb molta formulació, amb molt alcohol, amb molt perfum, perquè tot això ens ressecarà molt. De fet, en geriatria utilitzem sempre unes cremes específiques de farmàcia.
Qualsevol marca va bé. És a dir, jo a vegades el que faig és miro quan hi ha ofertes i aprofito i compro. Ara amb el Black Friday, doncs, encara dura, doncs ha sigut una bona ocasió per comprar algun tipus de producte d'aquesta mena. I finalment, l'última part que us volia parlar era de l'alimentació. Clar, a vegades no ho relacionem, però té molta relació. És a dir, hem dit que la pell doncs, tenia diferents capes, hem vist moltes cèl·lules i hem dit doncs, que la majoria estarà format per proteïnes. Per tant, una dieta rica en proteïnes és bàsica per tenir un bon estat de la pell. L'altra cosa important serà que tinguem suficients vitamines, minerals, per no tenir dèficits en la nostra pell. Aquestes vitamines, moltes d'elles, com la vitamina E o la vitamina C, funcionen com a antioxidants. Això vol dir que la pell envellirà d'una manera més lenta, es mantindrà jove o sana durant més temps. Importantíssima l'aigua. Quan parlem d'hidratació de la pell, tenim dues vies. Primera és ingerir aigua. Qui diu aigua, diu menjars molt rics en aigua, fruita, verdures, sopes, gelatines... És a dir, no cal fer que la persona begui molt, que estigui ben hidratada. Hem de pessigar la pell, intentar que quan despessiguem, quan deixem anar, la pell ens torni el més ràpid possible al seu estat original. Com més temps trigui, més deshidratada està aquesta pell. Evidentment, la pell de les persones grans sol estar molt més... és molt més seca, més deshidratada, i veurem que si fem el plec triga més que si ho féssim, per exemple, amb un nen petit, que és immediat. I l'altra cosa és els greixos. I aquí us he posat els greixos com a l'omega 3. Els greixos són una part importantíssima en la cura de la pell. És a dir, hem parlat de nutrició externa, però també hem de tenir nutrició interna. Les persones que fan dietes per aprimar-se i treuen gran part del greix de la seva dieta comencen a tenir una alteració a nivell de la pell que es pot veure. I el risc de tenir lesions és molt més gran. El risc de tenir clivelles. Aquí no parlarem d'úlceres per pressió, però sí de tenir doncs, més dermatitis, més pruïja, més picor, més alteracions que estan relacionades amb la falta de nutrició d'aquesta pell. I us he posat l'omega 3 perquè és un tipus de greix que el trobem en la majoria de fruits secs, en els olis, en els peixos blaus, perquè és un tipus de greix que és antiinflamatori. No sé si heu sentit parlar, per exemple, de les perles d'onagre, que tant es poden prendre com es poden posar doncs, a nivell tòpic, no? A través de la pell. L'omega 3 és fonamental. És a dir, en el fons, per tenir cura de la meva pròpia pell, hauríem de tenir una alimentació saludable. Si seguim una dieta mediterrània on el greix principal és l'oli d'oliva, si seguim aquestes piràmides nutricionals que ens recomana l'OMS, ja estarem fent aquesta cura de la pell a través de l'alimentació. Si bevem aigua o estem ben hidratats, sigui quina sigui aquesta via, doncs també. I com hem dit abans, l'altra cosa que haurem de vigilar és com cuidem aquesta pell. La higiene, amb què la fem, quan la fem, és a dir, quina és l'assiduïtat d'aquesta dutxa, d'aquest bany, i després què ens posem a sobre. Recordem que tot el que ens posem a la pell al final acabarà a dintre del nostre interior. Bé, fins aquí l'explicació. Ara, si voleu, fem un torn de preguntes. Si teniu alguna cosa que no hagueu entès, doncs ho podeu fer, com us ha dit el Gerard, via chat. Podeu anar preguntant. Val. Les proteïnes poden ser de qualsevol origen. És a dir, si és una persona que menja carn, peix, ous, doncs perfecte, perquè jo us diria que la principal proteïna, la millor, la que diem la proteïna patró és l'ou. Per tant, l'ou seria la millor font de proteïnes. La llet és una altra font de proteïnes importants, però les proteïnes també les trobem en els llegums, en les verdures, el que passa que en els fruits secs, en menor quantitat.
De proteïnes, tampoc n'hem de menjar excessivament. Perquè us feu una idea, la proteïna és d'un 12 a un 15% del total de la nostra dieta. Ja sé que això dit així sona molt estrany. Jo sempre dic que us fixeu en el palmell de la mà, que és una bona mesura, i el que és el palmell sense els dits no compten, aquesta seria la porció de proteïna, si estem parlant de carn, peix, o el plat de llegums, o la quantitat de fruits secs doncs, que hauríem de menjar. Val? Això seria una mica la quantitat que menjaríem, per exemple, el dinar i el sopar, i no caldria menjar més. Si algú no menja gaire bé, per exemple, a vegades ens passa amb la gent gran, hi ha la tendència a buscar suplements proteics. És una opció, però personalment no cal. Si nosaltres podem donar-li ou a aquesta persona i no us preocupeu pel colesterol, que està comprovadíssim que l'ou no fa pujar el colesterol puja de manera exògena, però això seria un altre tema, podríeu donar ou cada dia. I aquest suplement d'un ou al dia seria suficient. De fet, és el que fem quan ens trobem amb persones grans que tenen risc de tenir nafres per pressió. La picor. Mireu, la picor poden ser moltes causes, perquè habitualment, el més habitual és falta de nutrició a la pell. Llavors, una manera doncs, de calmar aquesta picor, més que anar a posar-hi solucions de calamina o productes per la picor, seria veure si realment aquesta persona té prou d'hidratació i prou de nutrició. Potser un suplement d'omega-3 seria saludable. Per això hauríem de veure cada cas, perquè si prenen Sintron, entraríem aquí en una mica consulta particular, però així com en general, prendre suplements omega-3 o prendre molt omega-3 a través dels aliments i després vigilar que les dutxes no siguin excessives, no siguin de molta estona, aigües més fredes. Amb una persona gran, doncs, potser dia sí, dia no, o un dia sí, dos no. Després poden rentar zones com els genitals diàriament a banda i posar algun producte nutritiu, com un oli de coco, per exemple, un omega-3 a la pell, i amb això moltes vegades ja en tindríem prou. Si no cedeix, la picor s'hauria de veure que aquesta persona no tingui algun problema metabòlic que sigui el que li estigui provocant la picor o alguna al·lèrgia. Vigileu també el tema de les robes, que això no n'hem parlat, però la roba pot ser Pren Sintron? Espera. Immaculada, vale. Doncs jo diria que és això. No, el Sintron fa que no pugui prendre omega-3. L'hauria de prendre a través dels aliments. I els problemes renals, igual que els problemes hepàtics, fan que s'acumuli més tòxics a la pell, llavors és més difícil d'eliminar-los i aquests tòxics són els que produeixen la picor. Llavors, intentar sobretot vigilar molt bé el tipus de sabó i el tipus de nutrició que li posem a la pell. A veure, la manera de tenir cura d'un punt de pressió. Aviam, quan hi ha punts de pressió, s'han de vigilar primer amb els canvis posturals. Això vol dir que si és una persona que està asseguda, l'hem de fer aixecar. Una persona que és autònoma o semiautònoma, mínim cada hora. Si fos una persona que està enllitada, hem de fer canvis posturals i aquests canvis posturals es faran com a mínim cada 2 o 3 hores durant el dia i cada 3 o 4 hores durant la nit. Després el que hem de procurar és que aquestes zones de pressió estiguin protegides pel que són superfícies especials de pressió, és a dir, uns dispositius que ja venen a les ortopèdies que fan que es disminueixi la pressió en aquella zona. I també hi ha l'altra alternativa, és la zona en concret, protegir-la amb el que són les taloneres o a vegades doncs, fem ús de tovalloles, cotó, callant-ho de manera que no hi hagi ni russament ni pressió. El tema de les úlceres per pressió és un tema que requereix de molts punts. O sigui, s'ha de tenir en compte molts paràmetres.
Val, el tema, pregunteu el tema de la vitamina D. Persones que no poden prendre el sol, la vitamina D, el que seria ideal seria fer una analítica a aquesta persona i veure si hi ha dèficit. Si hi ha dèficit, hi ha uns suplements. Són ampolles o càpsules que es prenen, doncs, depenent una mica de del dèficit que hi hagi, doncs a vegades un cop al mes, a vegades cada setmana, depenent una miqueta doncs, del dèficit que s'hagi presentat. A veure, un altre cas que em posava aquí, el mal funcionament de proteïnes, mucha sequedad en piernas. Microdacina y diprogenta. Sigue con sequedad, se queja de escozor en piernas. Puede ser debido a los corticoides, el mepentol. Clar, sí, aviam, el problema de la cortisona és el tractament que s'utilitza quan hi ha molta picor, quan hi ha molta picor. Però clar, totes les pomades que porten cortisona a la llarga el que no les podem fer servir perquè lesionen la pròpia pell. Llavors s'han d'utilitzar només puntualment. Clar, si no hi ha millora amb l'aplicació tòpica, llavors hem de parlar amb el metge perquè, clar, quin és el problema si pica? Que quan et pica ens rasquem, a vegades de manera conscient i a vegades de manera inconscient. Si ens rasquem molt, lesionem. I quan lesionem, empitjorem molt aquesta situació. A vegades, el que hem de fer és que el metge doni algun tipus d'antihistamínic, perquè el que està passant aquí és un augment de la histamina i a vegades no ho podem resoldre tòpicament. Clar, hem de procurar aquestes mesures. El mepentol és una molt bona crema. Sí que es pot anar, evidentment es poden anar alternant. També es poden provar alternatives naturals. Jo us diria, per exemple, a l'aloe vera, a la nevera, és a dir, aloe vera amb fred, el fred disminueix molt la inflamació i calma molt la picor, el prurit. I després doncs, també posar aquest tipus de nutrients, o sigui, nutrir-la molt. Normalment les pells que piquen s'han de nutrir molt. I després hi ha una altra cosa que és més difícil de tractar, és el tema de l'aigua. L'aigua del nostre medi, no sé d'on sou, però vaja, per exemple, si viviu a Barcelona o Rodalies, no? L'aigua està tractada i a l'estar tractada és una aigua que resseca molt. Hi ha molta gent que diu és que sóc al·lèrgic a l'aigua i és que és veritat, es dutxen i tenen unes reaccions molt fortes. Hi ha uns filtres grossos per filtrar l'aigua. Això requereix una inversió molt cara i molt... és tota una parafernàlia. Però hi ha uns filtres que venen, que es posen en el carxofa, es canvia la carxofa de la dutxa. I a vegades, quan hi ha tantes lesions o tanta picor, tanta sintomatologia, doncs es podria fer servir. Clar, que em dic quan... no sé, corticoide... Clar, sí, clar, a vegades la persona pren una medicació i aquesta medicació és la que com a resultat li provoca l'alteració a la pell. Llavors, clar, que a vegades hem d'anar doncs, una mica posant parxes, no? Per això us deia que a vegades sí que hem d'intentar, doncs, si realment la picor és molt exagerada i amb mesures tòpiques no frena, doncs demanar, encara que sigui puntualment, algun antihistamínic, val? Encara que es prengui. Al·lèrgica a les ampolles. Clar, la vitamina D es dona amb ampolles, però té altres presentacions. Segurament s'hauria de parlar amb l'al·lergòleg perquè busqués algun tipus de presentació a la qual immaculada no fossis al·lèrgica. Val? Perquè és que n'hi ha altres presentacions. El tema de les teràpies naturals, de tractaments naturals, també us he de dir que heu de vigilar molt a on ho compreu i la composició, perquè a vegades ens pensem que estem comprant una cosa i realment no l'estem comprant una altra. Per exemple,
no diré marques, però hi ha un supermercat que és molt així conegut, que ven oli d'ametlles dolces, no sé si a 2 euros, crec, l'ampolleta. Penseu el que val 100 grams d'ametlla o un quilo d'ametlla, no? Ara, quan hem tingut l'època dels panellets, l'ametlla és cara i per fer oli d'ametlles necessiten moltes ametlles. En la qual un oli d'ametlles no pot valdre 2 euros. Per tant, allò és un oli que està manipulat. Lo ideal és que siguin olis naturals, comprats en herbolari, comprats amb una certificació, igual que l'oli de coco, igual que l'aloe vera. Inclús us podria dir que l'oli d'oliva seria un bon nutritiu a nivell tòpic, el problema és que et costa d'absorbir, però davant d'una situació que no tinguem una altra cosa i aquests olis, si s'apliquen amb la pell una mica humida, faciliten molt l'absorció d'aquests greixos, amb la qual cosa, diguéssim, penetren una miqueta millor que si ho fem amb la pell seca, tot el que són aquests olis naturals. I després també penseu això, el tema del fred. El fred és molt important, o sigui, és molt com a tractament, em refereixo, perquè és antiinflamatori. Llavors, aquestes persones que quan surten de la dutxa, per exemple, els hi pica el cos, segurament haurien de rebaixar la temperatura de l'aigua i potser, si són valents, acabar la dutxa amb aigua freda. Sobretot, per exemple, en zones on solen picar més, com poden ser les cames. L'altra cosa que produeix molta picor és els peelings o l'ús, per exemple, d'esponges, que de fet és, fem com una mena de peeling, no? A l'hora de fregar-nos. Per tant, hauríem de valorar aquestes picors, doncs es poden fer poden ser degudes a l'ús d'esponges, per exemple, podem canviar la manera de dutxar-se i en lloc de fer servir esponges, fer servir les mans, si és la dutxa la fa la pròpia persona, o fer servir aquestes trossos de tovallola que comentàvem, si ho estem dutxant, doncs, el nostre pare, la nostra mare, el nostre avi, val? És a dir, tot això anem-ho valorant, val? Perquè tot això són factors que hi tenen a veure. Després, també, a vegades, el tema de la picor en les cames també pot ser degut a una insuficiència venosa. I ens trobem amb aquelles cames que tenen una acumulació de tòxics, que són aquelles cames amb aquells colors més morats, no? més foscos, i que tenen més tendència a desenvolupar lesions i nafres, i que solen ser molt escamatives, és a dir, que solen ser pells que tenen una falta de nutrició molt important, però que no està deguda a tot el que hem explicat fins ara, sinó a un problema d'eliminació d'aquestes toxines. Llavors, a banda de que aquestes persones necessitarien un tractament de fons per tractar la insuficiència venosa, que seria, per exemple, doncs, a part d'algun tipus de medicació, els embenats o les mitges de compressió per millorar la circulació en aquesta zona, l'altra cosa és que necessitaríem és aplicar fred en aquestes cames i fugir totalment de l'escalfor. Per exemple, ara quan comença a fer fred, posar-se una estufa d'aquestes, doncs, encara que sigui una estufa d'oli, o posar-se a prop d'un radiador, posar les cames a prop d'un radiador és el pitjor que podem fer per la picor, perquè això provocarà molta més irritació a la pell. I en canvi, si podem aplicar doncs, algun gel doncs, completament fred, no? O això, una aloe vera que he tingut a la nevera, que això també ens serveix doncs, per quan ens ha picat algun bitxo o alguna cosa, doncs tot això ens podria anar perfecte. Després ja hi ha altres cremes específiques, com no sé, potser haureu sentit parlar de la calèndula, no? Que també és una crema doncs, que ens pot anar bé, si ens n'anem a la part més natural. I si no,
doncs ens n'anem a la part més farmacològica, que també pot ser molt útil en cas de picor, tot el que serien aquests antihistamínics tòpics que podríem necessitar. Així com en resum, no? El tema de la pell és un tema complex, perquè la pell és una mica el reflex, no?, de moltes patologies, i fins i tot també està molt relacionat a vegades amb emocions. Moltes persones que tenen problemes dermatològics de base, com pot ser una psoriasis o dermatitis seborreiques, dermatitis atòpiques, patologies de la pell, empitjoren moltíssim quan el seu estat d'ànim, sobretot quan estan nerviosos. És a dir, quan la persona està estressada, nerviosa, i això té a veure amb tots els el desgavell, no?, les alteracions bioquímiques que es produeixen en el nostre organisme. Per tant, aquí la manera, doncs, que haurem de fer pagats, no?, en la nostra pell, perquè hauríem d'intentar, doncs, és tractar el problema de fons. I ara penso que ja podeu veure tots una miqueta, doncs, quins són, no?, per on poden anar fallant les coses que estem fent per la nostra pell, que a vegades és un excés d'higiene, no?, o un excés d'ús de segons quin tipus de producte, o que potser el que ens falta és alimentar-nos una miqueta millor, i augmentar una miqueta, doncs, sobretot els greixos saludables. Ara no us poseu a menjar fuet i xoriços i sobrassada com a bojos, perquè això no són els greixos dels que estem parlant. Ens referim a greixos saludables, oli d'oliva, olis que provinguin dels fruits secs, a l'alvocat, tot això, i ens portarà, doncs, a una pell molt més saludable. No sé si teniu alguna pregunta més abans de que tanquem aquesta sessió. No, Gerard, em sembla que no hi ha cap altra pregunta. Sembla que no, tampoc hi ha cap mà aixecada. Molt bé. Llavors, si et sembla bé, Mònica, doncs anem tancant. Molt bé. Com sempre, agrair-te la participació en aquests dos webinars que has fet amb nosaltres. Esperem que tornis a participar ja de cara a l'any vinent, o si trobem algun de cara a aquest any. Molt bé. Després. Agrair als participants, com sempre, que sou els que esteu darrere i els que fem la formació per vosaltres. O sigui, sense vosaltres no podríem fer res. I res més. Molt bé. Gràcies a tots. Gràcies a tots. Adéu-siau. Fins la propera. Adéu. Bona tarda.